grup de nens i nenes de tres escoles barcelonines han pogut participar en un clínic amb l'exjugador de l'NBA, Cedric Ceballos, que ha assistit a la inauguració de la nova pista de bàsquet del Parc de la Barceloneta. La pista ha estat reformada completament en el marc de l'NBA Cares, un programa que té com a objectiu la integració social dels infants a través de l'esport i forma part de l'acord entre la capital catalana i l'entitat nord-americana iniciat l'any 2011, pel qual Barcelona va ser declarada ciutat NBA. El que es fa és animar els nens i a les nenes de la nostra ciutat, molt concretament del barri de la Barceloneta avui, doncs perquè s'impliquin, perquè entenguin que l'esport és important, els valors que representa també per ells, i per tant el que fem amb la NBA bàsicament és promoure, és a dir, és aquesta vessant que té social la NBA de promoure el que és l'esport, doncs en les ciutats amb les que col·labora. I hem vingut a Barcelona per fer un event molt més social, molt més dedicat a les escoles, molt més dedicat als nens, on a més de jugar a bàsquet i de conèixer el Cedric Ceballos, un gran jugador de la NBA, doncs puguem reformar una pista emblemàtica, com pot ser la de Barceloneta, amb un espai increïble, on després d'aquest event la gent pugui venir a jugar a bàsquet. Els infants han pogut fer tota mena de preguntes a Ceballos, jugar amb ell, fer-se fotografies i emportar-se un autògraf seu a casa.